Un dia abans del previst, la Roser Mills ve al plató a tocar la pera al vespre a la 2, però no aconsegueix fer-nos empipar, tocar-nos la pera. I és que cada setmana, Roser, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Ve a destacar allò que ella ha vist des de casa i que a més t'ha sorprès, t'ha agradat, perquè desagradat, de moment no t'ha desagradat res. No, no hi ha manera. Jo frisava ja de venir perquè heu fet unes coses molt divertides aquesta setmana. N'ha portat 8. 8. Jo li haig de preguntar, xata, el primer quin és? Bueno, el grandíssim Tortell Poltrona, que, perdona, em poso, me preparo per poder... Ah, per què te'l poses? Perquè ens el va fer posar a nosaltres. El Tortell Poltrona va aconseguir que tothom fos pallasso aquí a la tele. Sí, senyora. Ara veurem aquestes imatges. Estava el Jordi Vila, aquí està el Tortell. Sí. Estava jo, mira el Jordi com disfruta, ja també és una mica, però és que la Roser Mills, ho vam dir la setmana passada i ho repeteixo avui, és pallassa professional, eh? Sí, res comparat amb el Tortell, que el Tortell és el déu del món dels pallassos, de fet, premiadíssim. A mi em queda fatal aquest nas, eh? Segur que hagi begut. A tu et queda perfecte. Queda bé tothom, queda bé tothom. I segueix el segon capítol que ens portes amb més Tortell Poltrona. Sí. Perquè ell va estar fent una cosa que no fa habitualment a la tele ni enlloc a les entrevistes, que és que va fer bricolatge en la Mabel. És veritat. Però abans parlaves dels nens, veritat? Perquè ell porta més de 10.000 representacions en 98 països i ara ha estat fa molt poc a Líbia. I va dir una sèrie de coses que a mi em van emocionar molt i suposo que tots els espectadors. Va dir que els nens, a llocs on hi ha guerra... Què els hi passa? Que és que volen riure. I ho explicava molt bé. Escolta'm. Com pots contagiar alegria amb aquesta canada? Els nens són nens. Els nens tenen ganes de riure, els tenen ganes de jugar i tenen ganes de disfrutar. I sobretot jo diria... De seguida queden adduïts, quan et veuen, et dues... Sí, bueno, sí, i em veuen adduïts i que és que en tenen molta necessitat. Tenen necessitat de sentir-se persones estimades, o sigui, realment... Els éssers humans el que més necessitem és sentir-nos estimats. I quan tu fas un espectacle la gent t'estima, això és fantàstic. Perquè quan arribeu a un terreny... L'estimen, l'estimen. Jo me'n recordo que estàvem aquí amb el Jordi Vila, després li vam dir, Tortell, anem cap allà. Perquè era la secció de la Mabel, que és les aficions de gent coneguda, en el cas del Tortell Poltrona. I la seva afició era fer bricolatge. I tu et va agradar alguna altra coseta, no? Bueno, jo el vaig veure superemocionat amb el tornavís que li vareu donar. Sí, mira la tauleta. I ho va repetir diversos cops, que bé que anava el tornavís. Llavors jo vull saber si al final li vareu regalar, se'l van portar d'amagatotis, què va passar? No, li vam dir a la Mabel i jo que li regalàvem, però jo crec que estava tan emocionat i abraçant-se amb la Mabel que se va descuidar. I al final el tinc a casa jo. Molt bé, molt bé. Per si has d'arreglar alguna coseta. El que havíem d'arreglar l'endemà eren dues cosetes, eren dues cares. Les de l'aire i les del Bolaño. I abans d'entrar en directe, per on passen? Bé, hem anat descobrint aquí el programa que són la parella més divertida de tertulians, però de tota la graella. No només aquí. Sí, sí. Allà també, maquillatge també. A maquillatge, bé, jo he fet les meves investigacions i les maquilladores, la Lorena i la Marta, m'han explicat que és veritat, que no és una cosa que la facin aquí per fer gràcia, que és veritat que es barallen a veure quin dels dos es maquillarà més aviat. De màgia a maquillatge han acabat primer amb vostè. No sé si és art de màgia o és una cosa evident. Hi ha hagut males arts, perquè Bolaño apreta fins i tot a les maquilladores. Ha entrat el senyor Aire, que s'ha posat el primer. Han estat molta estona intentant reparar-lo, no ho han aconseguit. I jo, res, en un par de polvos... Digue-ho ràpid. Les maquilladores t'han dit que en el teu cas has d'anar a Lourdes, que et maquillen, per arreglar-te. Jo sóc conscient, tu ho intentes, però no hi ha manera. No comencin ja tan forts, eh? Doncs ja poden reaccionar a aquestes declaracions. Senyor Bolaño, comencem per l'aire, perquè sempre sento... Sempre comences per mi. No, no, li cedeixo, perquè a més... Digues, digues. Però no té res a dir, ja parlo jo. No, digues, digues. No, no, et cedeixo el parla. Que no, que no. Digues, digues, digues. Que és que a més l'hem tallat abans. Va, te dejamos, no patines. Ara, a veure, a mi em fa molta gràcia, a vegades, els mitjans de comunicació... No es posen d'acord ni allà. És un no parar, és un no parar. Ni aquí. Sembla zipi-zap, tots dos. Jo crec que haurien de viure junts, ja directament. Els diem, mira, la tertúlia són 28 minuts. 4 o 5 ja els utilitzen per fer això. Sí, sí, sí. L'altra cosa que li agrada a la Roser Mills, perquè algun dia digues alguna cosa que no t'agradi, és aquells vídeos que ens fa el Toni Mestres. El Toni Mestres és com una finestra
és aire fresc pel programa i aprenem moltes coses. Jo personalment vaig aprendre què s'ha de plantar, com i quan. Això és una sort. I això és fantàstic. I ho poses en pràctica? No, perquè no tinc aquest trosset de terra per fer-ho, però ens agrada a tots, des de casa, des del sofà, somiar. I no tens cap veí o cap veïna que pugui dir, ja et vinc jo a ajudar, no? Vinc a l'hortet, no, no, no en tinc. Però aquí també al programa el que em va agradar molt és que varen explicar com s'han d'anar plantant les coses per aprofitar bé la terra, per totes aquestes coses d'ecologia, i això jo crec que és molt important. És un mestre, el Toni. Sí, exacte, un mestre total. És el Toni Mestre. I un altre mestre que ha sigut premiat, un gran periodista, un escriptor, un analista, el Sergi Pàmies. Va ser el convidat dimarts a la butaca de davant de l'Olga Viza. I allà sí que et va sorprendre alguna declaració. Sí, el Sergi és molt tímid i li agrada poc el de sortir i parlar d'ell i escriu com els àngels. Llavors ara s'ha ajuntat tot, perquè li va fer l'entrevista a l'Olga, que ho fa molt bé, ja sabeu que jo estic enamorada de com treballa. És un altre àngel. I li va treure coses molt maques. Li va treure històries seves màgiques, com els seus contes. La vida m'hagi passat això. Però quan era petit, a França, el meu pare estava clandestí, vivia amb nosaltres, i quan trucaven a la porta, el meu pare s'amagava a l'armari. Jo això ho vaig trobar. Jo era molt petit. I, per tant, pensava que sempre que es truca algú a la porta, els pares s'amagaran a l'armari. I quan anava a casa dels meus amics, trucava a la porta i jo veia que els pares no s'amagaven a l'armari. I els deia, com és possible que el vostre pare no s'amagui a l'armari? Perquè jo trobava que el normal és això. I, per tant, s'amagant-se a l'armari. I jo va un moment que no em volia amagar, perquè, al contrari, volia estar aquí molt a prop d'ell, perquè ens va visitar el mag, l'Antonio Díaz, i va fer un número que et va agradar molt. Però abans de veure el número d'aquella carta, em va agradar molt els petons. Bé, és que us va remuntar una història de petons que jo crec que tothom se va prendre nota. Ells dos. Sí, la Laura Mesa, jo crec que al mag, a l'Antonio, li va agradar molt la Laura. Va dir, ell com a mag fa 4, però com que és guapo, en fa 5. I l'altre contesta, aquí en fem 6. I mentrestant jo no sabia on mirar. I quan es va acomiadar d'ella n'hi va fer 7, que jo els vaig comptar. Però abans d'acomiadar-se, què va fer? Va fer un joc que va durar 2 minuts i mig. Ara veurem un extracte, el joc de les cartes, i era una passada. Es la historia de 2 chicas. Muy amigas de un chico de Gracia llamado Jordi, con J, de Jordi, quien las invitó esa noche a ir al casino. Ellas se pusieron su mejor vestido de noche y preguntaron, Jordi, ¿dónde quedamos? Pues quedamos en el 673 de Plaza Real. Perfecto, Jordi, ¿qué autobús tenemos que coger? El 25. ¿Cuánto tarda? 25 minutos, qué casualidad. 25 minutos después sonaba el teléfono. Sonava, i tot coincidia, i deia 40, i sortia 10, 10, 10, 10, i... Ens va deixar tots garratibats de com ho fa. Encara està actuant al Teatre Borràs fins diumenge, i del 13 al 16 de febrer vindrà al Coliseu. I queda l'últim capítol del Tocar la Pera, que és el de cartes, també. Que hem començat amb un premiat a nivell mundial de circ, i ara tenim un altre premiat, però de pòquer. Exacte, era Premi Nacional de Circ, Premi Nacional de Circ per Poltrona, i bicampió d'Espanya de pòquer, el Jordi Martín. I et va sorprendre alguna cosa d'ell? Bé, és que va trencar tots els esquemes dels tòpics que tenim dels jugadors de pòquer, que és gent que viu molt bé i que els hi va així el món de la nit i la festa. Sí, no, tot això. Doncs aquest hi posa colzes i està tot el dia estudiant, però tot el dia vol dir 8 hores. Va explicar que estudia matemàtiques, que estudia psicologia, que tota aquesta història de posar-se la gorra o les ulleres de sol són tonteries, que res, que són gent que estudia. Res de tonteries, la Roser Mills l'he d'acomiadar ràpidament perquè demà se'n va a un viatge a terres molt maques. Nosaltres ara anem a inflar els pulmons. Gràcies. A tu, Xavi.